Quan juguem amb videojocs, desconnectem, ens relaxem, ens divertim i compartim. No t'amoïnis si a casa juga amb videojocs. Preocupa't només si hi ha conflicte quan li demanes que deixi de jugar. Si abandona les seves obligacions i amistats. Si disminueix el seu rendiment acadèmic. Algunes recomanacions. Coneix a què juga i amb qui. Controla el temps d'ús. Integra els videojocs dins l'activitat familiar. Complementa la seva afició als videojocs amb activitats d'oci i lleure sense pantalles. Els teus fills juguen amb videojocs? Connecta-hi!